Masella, dimarts 24 de novembre de 2015, obre les portes a la temporada 2015-2016 i es converteix així un any més en la primera estació en obrir de tots els Pirineus. Per poder obrir tan aviat hem fet molta feina i molt intensament. Tot l'equip de Masella ha treballat moltíssim i ho podeu veure en aquest petit resum.